a veure, les, a veure ses manetes preparades per donar l'energia. Ah, sí, per volar, volant també, per el símbol de la pau. Vinga. Les nostres mans són ara les ales dels coloms. I quan... quan diguem... jo diré, quan jo diga què volem, escolteu, els dels coloms, quan jo diga què volem i ells contestin la pau, les amollam. Però l'han de dir ben fort, vale? A veure, jo faré, hem de seure que tothom l'ha de veure. Jo diré la pregunta, està clar? Quan contestin, amollam els coloms. Lo tens preparat aquí també? Bueno, a veure, què volem? Vinga, mullar més colom, que queda un. Mullar més colom, que queda un. Molt bé. Ara mos posem...